No fa pas molt que per aquesta drecera ha passat un fuster de Nazaret que duia del ronçal una somera i a dalt la bèstia tremolant de fred una noia com una primavera. Ni un sol moment no va ferir el desvari ni el perquè de l'estable i de l'infant. I quan l'infant es va morir al calvari, ell encara seguia tremolant. Què t'he fet jo? En què t'he entristit? Respon-me. Jo et vaig donar a veure aigua saludable d'una roca i tu, poble meu, m'has donat a veure fel i vinagre. Què més havia d'haver fet per tu que no hagi fet?